Qué chula es la intro, ¿eh? Es, bueno, pues un bevent de tots els clàssics del Western. Anem a començar, ¿vale? Tenim un crèdit, a veure fins on arribem en cintures i añadismes. Se mos van a pujar amb les vides i no. Esta partida és només en cintureig, a veure on arribem. Ui, que no matava. Tenim ja el doble dispar, ja es deixarà l'automàtic. Correcte. La insígnia del xèrif d'or. Allí ens amaga uno. Que ens el carreguem. Això és molt... M'encanta això. Ui, podem tirar... Anava a tirar la dinamita, però no, no és precís. I ve la primera secció de bous. Sí, és molt divertit este joc. Estàs corrent el mateix puesto, el que és ahí damunt dels bous. M'encanta. Ara sí, incendiaran el pont. Baixem. Ens ensenya un poc les mecàniques, no? Perquè puges, baixes. Saps que tens que pujar, pues una altra dinamita, la tirem. Saltem la bala, bomba. Una altra secció de bous. Un poc més... Bueno, més complicat, no? Però diferent. Ara n'he que fer un salt així enmig. Vale, continuem. Ah, ja arribem fins al jefe. Fàcil. Vale, anem disparant així a tots els... Primer tenim que... Ui. Tenim que llevar els barrils estos... Ui, quasi. Vale. Em mola perquè em pareix... Les cames d'estes a mi em recordaven un cerdo. Les cames d'un cerdo. Ara, uno menos. Yuhu! Cowboy. Una vida, guai. Hawkeye Hunt Hatfield. Este també era... Bueno, pues és un altre tipus de pantalla també molt... A mi... Crec que recordar que era fàcil este, no? Tens que anar així a... Matant a tots els que ixen. Ara ens girarà un carro que ens tira un... Que tenim que saltar en el cavall. Ah, sí, està. Ah, anem. Això no me recordava. Que anem a disparar a la roda. Per descarrilar el carro. I ara ve el tren. Més coses en la pantalla. És el que vos deia. Que, pues, imagineu-vos així quatre jugadors tots en el cavall disparant. Una autèntica bogeria. Molt divertida. Vale, estem ahí. Lo guai és que si no es deixes disparar, pues no tens bales que esquivar. És un poc... L'angle en el que dispara és un poc raro, però bueno, és la manera en la que ho tenen fet. Però bé, no, no és res terrible. Vale. Bueno, perquè una bala i morts. No són esponges de bales, com altres jocs. Ja s'ha detès el tren en l'estació. Ah, ja estem així, en el jefe.
no sé, pegarle. Es. Merda. Bueno. Ahora sense. Sense disparo rápido y sense. Y sense dos, pues va a ser más complicado, pero bueno. Y no para de menearse el tío. El otro día probaba el eso y no me hacía el deslizarse. Vale, aquí ya está. Bueno. Ens han matat dos voltes, però bueno. Ho hem aconseguit. Yeah. I ara ve el bonus. Tenim que disparar als estos divertits enemics. La primera era rotació. En sentit horari. I ara ja és un poc aleatori. Vale, va bé. Cada volta va néixer més ràpid. He perdut uno. I ja és la fiesta de la... La fiesta dels disparos. De 50 perdut 6. Bueno, no està mal. Una vida, podrà ser una vida. No, no n'hi ha vides. Dark Horse. Ara anem a per Dark Horse. Tornem a estar així en un... en una ciutat. Ostres! Que burro. M'he tragat la dinamita. Jo entro al salón. Em donen diners. Boing. Passem de dinamita ja, que ja mos ha matat. Ja no tenim vides, ja veurem. A veure què tal se'ns dona. Podríem donar-me una vida, no? Que fa temps que tinc molts punts, no? Més diners. Ja la densitat d'enemics ja va sent important. Ah, oh, així podíem saltar, la tirem ahí. Up. Casualitat. On esto aquí li maten encara, per fer el mones. Entrem a veure. Una videta pel jefe estaria bé. Jo ahí ho deixo. I el jefe crec que és així, correcte. Ja està. Va, anem a continuar. Anem a continuar. Una. Ja m'ha matat. Shoot el Rider, ja, clar, com si fora fàcil. Com si fora fàcil, Shoot el Rider.
pues ha sigut, bueno, ha sigut més fàcil del que esperava. Una xica. Ah, ja me recordo, ara entràvem així al saló els dos bessons estos. És de veres. Pum. La primera. Anem a continuar, anem a veure si se ho passem tot. Vale, les bombes el t'omplin, el pillen. No pots tocar els enemics, vale, ja ho entès. Jolín. Este està sent més complicat de lo que ella. Vale, el foc no el mata, les bombes... Sí. Vale. Ai, no havia vist això. Què em dona? Ostres, que burro soc, podia haver-ho averiguat antes. Pensava que era... Chica que tenéis que rescatar de, al matar el mapa, pero ve. Bueno, ya en posadines anem a seguir. Un poco de cancán para animar al personal. Bueno, vaig a deixar-ho així perquè vull fer una sencera sense comentar res, així podeu escoltar la música i tot. Fins així, així hem fet un poc de trampes, si voleu veure, pues, teniu que veure un altre vídeo que estarà en el canal de YouTube. Bueno, gràcies per tot, adeu.